30 anys fem vincle 30 anys fem vincle per la justícia social i per la justícia de gènere. Pensar en el naixement de Surt és impossible fer-ho sense reconèixer el paper cabdal que van tenir les relacions, les complicitats, el suport mutu, el vincle que vam crear entre algunes dones que ens coneixien, que venien del moviment feminista. Aquest vincle, aquest suport, aquestes complicitats van ser essencials per poder néixer, però també per poder avançar i construir. I no va ser només el vincle entre nosaltres, que va ser molt important, sinó el vincle amb altra gent, el vincle amb el conjunt del context en el que nosaltres ens movíem, en el que actuàvem. Un vincle fonamental amb altres dones del moviment feminista, amb les que compartíem visions del món, visions de la vida, expectatives, projectes, però també va ser molt important construir noves complicitats amb altra gent, perquè quan vam néixer o quan vam començar a caminar, Surt era una experiència una mica, com diríem, exòtica. Vam néixer en un context en què encara les propostes feministes es veien en el sector social, en les administracions, com amb una miqueta de reticència. Ara ha canviat molt, és veritat que hem guanyat en aquests anys, hem fet molts passos cap endavant i el feminisme, les propostes feministes, amb tota la seva diversitat, estan molt presents i cada cop és més evident que sense aquestes propostes feministes no es poden construir societats realment justes ni tan sols realment democràtiques. Necessitàvem construir moltes relacions, moltes complicitats i vincles molt forts amb altra gent que ja estava actuant en el sector social, des del propi sector social, però també des de les administracions. I sense haver construït aquestes relacions de complicitat i de vincle, tampoc hauríem pogut avançar. Però també som conscients que avui estem en un context en què, tot i haver guanyat aquests espais, és un context complex i de moltes dificultats. Perquè, d'una banda, cada vegada és més clar que el sistema capitalista està en una crisi brutal, una crisi global també, una crisi de sistema que s'expressa amb les crisis econòmiques però també amb les crisis socials. Des dels feminismes, des del feminisme, nosaltres podem aportar una visió absolutament clara i una perspectiva, un horitzó de futur realment engrescador. Necessitem parlar d'un canvi radical de l'economia per poder transformar i incorporar una visió ecofeminista amb la que l'ecologia i les persones estiguin en el centre. I aquests són els dos grans reptes socials que tenim al davant. Això està intrínsecament vinculat amb l'objectiu final de l'entitat, amb la nostra missió o amb el que volem aconseguir, que és una societat amb justícia de gènere, sense violències, i amb la que homes i dones puguem compartir les tasques de cura en peu d'igualtat. Això, que és el fi últim de l'entitat, és impossible de construir soles i nosaltres en som molt conscients. Apostem per aquestes propostes i això és el que intentem que en el nostre dia a dia també estigui baixat, també estigui aterrat i es puguin transformar aquestes propostes transformadores, es puguin transformar en propostes d'acció amb les persones amb les que treballem i en propostes de canvi social. Treballar des del vincle, que vol dir treballar des de la complicitat, des del suport mutu, des de l'empatia, des del compartir la voluntat de transformació, ha estat, és i jo crec que serà essencial per l'entitat. Per 30 anys més en els que Surt pugui continuar sent una eina útil per a aquesta transformació social, una eina útil per a les dones i una eina útil per construir un món més habitable.